Hola, molt bona vesprada. El salude des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, però no anem a estar així avui molt de rato, perquè ens anem ràpidament fins a dos espais que ens situen en la ciutat de Gandia. Un d'ells és la plaça Prado, la zona coberta, és divendres, així és que ja saben, Fira Mercat Gandia. S'ha inaugurat aquest mateix matí dedicada a les activitats extraescolars. Anem a fer una passejada ràpida per a que sàpiguen el que es poden trobar durant tot el cap de setmana en eixa Fira Mercat Gandia amb les activitats extraescolars. Eixa serà la segona parada d'avui, perquè la primera parada és a la Casa de Cultura de Gandia. Allí s'acaba d'inaugurar, ja poden visitar-la, recomanem que la visiten, l'exposició amb motiu del 150 aniversari de la Fundació del Col·legi Carmelites. Una exposició més que completa, amb documents gràfics, fotografies, indumentària també, perquè poden veure quina ha estat l'evolució dels uniformes que han gastat des dels inicis amb les alumnes del Col·legi Carmelites. Quin era el traje de comunió, per exemple, que era el que gastaven totes les alumnes del Col·legi Carmelites fa uns quants anys, i sobretot imatges, fotografies. Així és que comencem el programa d'avui veient aquesta visita a l'exposició del 150 aniversari del Col·legi Carmelites. Efectivament, ens hem vingut fins a la Casa de Cultura de Gandia perquè, ja veuen, jo estic més que preparat per a visitar aquesta exposició, podem fer-ho fins al 12 de juny, Casa de Cultura de Gandia. I és que el Col·legi Carmelites continua celebrant el seu 150 aniversari. És una celebració de la Fundació del Centre. Així és que 150 anys, es poden imaginar les coses que tenen per a contar-nos des del Col·legi Carmelites, la seva evolució. Doncs bé, no se ho tenen que imaginar, perquè en aquesta exposició tot el material que es mostra fins al 12 de juny, la veritat és que es dona una bona idea del que ha suposat els inicis i l'evolució fins a arribar a l'actualitat del Col·legi Carmelites de Gandia. Si pupitres com este parlaren, ens podrien contar moltes coses d'estos 150 anys del Col·legi Carmelites de Gandia. Ens acompanyen? Estem ja preparats per a fer el recorregut i ja saben que necessitem veus expertes en la matèria i què millor que acudir a les mateixes responsables i professorat del Col·legi Carmelites de Gandia. Amb nosaltres la comissària d'aquesta exposició, Amèlia Alberola. Amèlia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I clar, la directora del Col·legi Carmelites no podia faltar, Mònica Gavilà. Mònica, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona per la tasca. Continueu celebrant estos 150 anys, encara que ara són 152, perquè va ser el 2020 quan es va complir aquest aniversari, no? Sí, era el 2020, però com tots sabem no vam poder celebrar de la manera que nosaltres volíem els 150 anys, aleshores estem celebrant-ho ara en les condicions que volem. Així és. Fins al 12 de juny es pot visitar aquesta exposició. Anem a fer un recorregut rapidet, però sense perdre detall. Per exemple, estem així a l'inici del recorregut, que este és el punt de partida, Ordre de les Carmelites de la Caritat. Així veiem a Santa Joaquima, que és la responsable de que avui estiga on estiga, no, el col·legi. És la fundadora de l'Ordre de les Carmelites, sí. Comenta'ns un poc quina és aquesta primera proposta en aquesta part d'història que estem. L'exposició està plantejada en tres àmbits. Per una banda tenim l'apartat d'història, després tenim la part de religiositat i la part d'educació. En la part d'història, que és on estem, veiem quins són els tres punts, diguem, les tres històries que són independents, però que en un moment determinat de la història s'ajunten, que són l'Ordre de les Carmelites, que va ser fundada en 1826, molt abans que arribaren les monges. Després, l'Hospital de Sant Marc, que també és una peça fonamental en la història del col·le, i el que és l'edifici actual, que és on estem, que és quan se traslladen elles en 1870, que és l'edifici del Col·legi Carmelites. Podem parlar que així hi ha veritats tresors, i comentava jo al principi, al arrencar el programa, que així es podem fer una idea del que ha sigut, com van ser els orígens, els inicis d'aquest col·legi, i què ha suposat, la importància que té i quanta gent ha passat per ahí. Sí, sí, no, o sigui, clar, contar la història del Col·legi Carmelites al final és contar la història un poc de Gandia, perquè ell ha anat creixent com a institució.
al mateix temps que creixia la ciutat de Gandia i un poc també ha sigut el reflexe de lo que passava en la ciutat. Aleshores, pues, ha sigut inevitable, no?, trobar-se amb moltíssimes anècdotes, moltíssimes coses de la ciutat, com a, de tirar del fil, i que estan relacionades amb la història del nostre centre i al mateix temps. Al mateix temps a la inversa, també. Mònica, com a directora, jo suposo que encantada del resultat i convidem a la gent que passi fins al 12 de juny perquè així n'hi ha veritables obres i tresors que reflecteixen la història i l'evolució del Col·legi Carmelites fins a arribar al dia d'avui. Sí, és veritat. Ha col·laborat moltíssima gent que ha passat per el Col·legi Carmelites i aportant coses que tenien en casa de iaios, de familiars, amb molta il·lusió, no ho han pogut exposar tot, això és veritat, és impossible, i també ha hagut un treball molt exhaustiu, un treball de recerca i investigació per a poder arribar al dia que van fer la inauguració, el dia 12 de maig, i molt satisfets amb el resultat. Aquest dia també va vindre molta gent i estem, o sigui, estem satisfets. Fins al 12 de juny. Anem a avançar. Nosaltres, en el recorregut per aquesta fantàstica exposició. Estan veient un document que és un tresor, és la carta que el duc de Gandia va adreçar a la Mare Superiora en 1948. Forma part de l'arxiu del Col·legi Carmelites de Gandia. Continuem, Mònica, Amèlia, en aquesta primera part d'història d'aquesta exposició. En esta vitrina, Amèlia, són documents molt, molt importants. Sí, no? Són documents associats tots a lo que és la història de l'Hospital de Sant Marc i al mateix temps relacionats amb la història de les Carmelites. Encara que celebrem 150 anys de lo que és la fundació del col·le, ¿vale?, perquè la fundació es va produir el 31 d'octubre de 1870, les monges arriben un poquet abans, en 1864. En 1862, dos anys abans, en un acte de l'Ajuntament, un acte municipal, ja reclama, el propi Ajuntament li reclama a la ordre, en aquell moment no estava la fundadora Santa Joaquima, sinó la seva successora, Paula del Puig, el fet de que puga portar algunes mongetes que vinguin a fer-se càrrec de l'Hospital de Sant Marc, l'Hospital Medieval que tenia la ciutat en aquell entonces. Aleshores, elles acudixen cinc germanes a fer-se càrrec de l'hospital, per això diuen que està connectada la història de l'hospital. Es fan càrrec d'un parvulari a l'hospital, els primers anys, però la proximitat que hi havia entre els dos establiments, el que era el parvulari i el que era l'hospital, va fer que al final se buscara aquest altre edifici, que era l'actual. Quan elles arriben i se traslladen a l'edifici nou en 1870, firmen un conveni, i en aquest conveni deien que... El tenim ahir? Ahir tenim, no el de 1870, sinó que en 1870 elles firmen el conveni en el que diu que dos d'elles sempre se faran càrrec de l'hospital, ¿vale?, per a poder seguir amb el que és l'ensenyança amb el col·legi. I en 1923, que és el document que tenim ahir, manuscrit, en 1923, diguem que se posa al dia, per dir-ho d'alguna forma, ese conveni de 1870, clar, ja tenia molts anys, per intentar veure si aquestes condicions continuen, i se manté. ¿Vale? Aleshores, això va ser algo molt important que ha canviat la història del nostre centre, perquè quan se tanca l'Hospital de Sant Marc, pues, inevitablement les monges esperaven pràcticament a la porta per a tindre que anar-se'n perquè incomplien aquesta clàusula. ¿Vale? I és quan entren els pares en acció. Perquè sabeu que el nostre centre és un centre en el que el que és l'entitat titular és dels pares. ¿Vale? Aleshores, ahir tenim, a banda de lo que és el conveni de 1923, tenim un document encara més antic, que és el reglament que tenia l'hospital. Aquest reglament està signat per la duquesa de Gandia, en les últimes pàgines, és de 1915, i ahir parla un poc de quina és, en cada article, quina és la missió que té, entre altres coses, de què s'han d'encarregar, el que són les monges, ahir a l'hospital. I després tenim també la carta del duc de 1948, dirigida, sempre hi havia una correspondència continuada també amb el duc venia també a visitar el col·le per a veure com... Sí, perquè ells són els que se'n fan càrrec, els que s'encarreguen, diguem, de l'hospital. I després tenim una altra carta, sí, que és del president en aquest moment de lo que és la fundació de l'hospital, en el que quan les monges se veuen obligades perquè l'Hospital de Sant Marc ja va a tancar-se, perquè s'ha creat l'ambulatori de Gandia, que és el que actualment ja està enderrocat, quan s'ha de tancar, pues, diguem que tenen un permís, entre cometes, perquè continuen, que acaben aquest curs, ¿vale?, perquè hi havia un poc de controvèrsia en Gandia de què anava a passar en el col·le.
I... És aquesta carta que veiem ací, de 1974. Sí. Però pues, seguim nosaltres descobrint com està l'evolució del Col·legi Carmelites de Gandia en aquesta exposició. Bueno, ací veuen, en l'any 1941 el Col·legi Carmelites de Gandia adquirís esta imatge. És Santa Joaquima de Vedruna, que és la fundadora de l'ordre de les Carmelites ací en Gandia. I està present, havia d'estar present també en aquesta exposició. Recorden que poden visitar fins al dia 12 de juny. Anem a accedir ja a la part de la religiositat, que no podia faltar, no, Mònica, en esta exposició de l'aniversari 150 del Col·legi Carmelites, perquè este concepte de religiositat forma part de l'esperit del Col·legi Carmelites i en esta part està més que completa, no? Sí, la religiositat, perdó, ve lligada al nostre col·legi des de seu inici, perquè ve fundat per una ordre religiosa i sempre hem mantingut aquest caràcter religiós. Sí. Així, si vols, podem veure una partitura de l'himne de Santa Joaquima quan la van fer beata en 1940, una altra partitura de quan la van fer santa en 1959. Sí. Podem veure molts elements religiosos de l'hospital que pertanyien a l'església de Sant, sí, Marc. També tenim el sagrari, que era del col·legi. Este és el més actual, el primer que vegem és més actual. I més enllà tenim el sagrari més antic, que està ara en l'església de Benirredrà. O sigui, n'hi ha molts elements lligats a la religiositat i al nostre col·le. Clar, més que completa la imatge, a més, amb fotografies, no?, que també reflecteixen aquesta part, no?, de religiositat. Sí, sobretot perquè són emplaçaments que ja no existeixen. Aleshores, és un poc per a que es vega el que era antigament. Tenim la capella del col·legi, que actualment és el Saló d'Actes, que només se conserva el que és el sostre, la resta se va desmantellar tot. I tenim també l'església de Sant Marc, que és l'actual edifici del Maga, abans i després de la guerra. I ahir ja podem veure elements, com per exemple el sagrari, en 1921 ja el teníem al col·legi. Fantàstic. Molt de treball, no?, per a replegar i triar primer i a veure què deixes fora i que no deixi de ser una exposició completa i representativa de l'evolució. Ha costat molt fer la selecció, moltíssim, perquè, clar, portem pràcticament, hem utilitzat la pandèmia en positiu i no vam parar la investigació, sinó que vam continuar tirant del fil. Aleshores, clar, en quasi 4 anys, pues, hem anat descobrint moltes coses, va arribar un moment que van dir ja s'acabó hasta així, i recopilant també moltíssims objectes, fotografies i de tot. Aleshores, el poder fer la selecció ens ha costat moltíssim. Vull que ens fixem en este traje, en este vestit que tenim ací, que també és una peça fonamental de la història del Col·legi Carmelites. Comenteu-nos. Sí, bueno, no, les xiquetes comulgaven també al Col·legi Carmelites. Bueno, recordem que era un col·legi de xiquetes al principi, sí, i totes comulgaven amb el mateix vestit de comunió. Aleshores tenim fotografies dels anys 40, 50, 60, totes amb el mateix vestit de comunió. És l'uniforme de la comunió de les xiquetes del Col·legi Carmelites. Sí, així no és, sí. Fantàstic, són moments que clar, la societat evoluciona, ja no té res a veure, però ens agrada, no? Que són qüestions que no s'han d'oblidar. Exacte, sí. Tot forma part de la història al final. Seguim nosaltres en aquella part d'allà al final, que també forma part d'aquest espai de religiositat. Quines són les peces que podem veure? A veure, allí al fons tenim per un costat el que és el sagrari, que porta una inscripció com a que és propietat de les germanes Carmelites de Gandia, de 1921, que actualment està en l'església de Benirredrà. Clar, quan se desmantella el que és l'església, quan es tanca, quan elles abandonen l'hospital, l'església també, pràcticament tot el que n'hi ha allí, se trasllada a altres llocs i aleshores pues, tot aquest patrimoni està repartit per tot arreu. I això també ha sigut una tasca d'investigació important. Aleshores, el que és el sagrari, per exemple, el tenim ara a Benirredrà. La imatge que teniu al costat és el Niño Jesús de Praga, que se treia en provessons i que molta gent el recorda. I actualment s'està, per exemple, en el col·legi ABC, d'ací de Gandia, que també té una història darrere. Sí. Després, tenim altres elements en aquesta part de la religiositat? Tenim altres elements, com per exemple el calce, el copó, que formaven part també de lo que era l'església. Tenim també un llibre de la Congregació Mariana, tenim també el llibre de registre de les comunions, elles anotaven cada any qui eren les xiques que comulgaven a mà. Sí. Pues anem a completar.
de forma ràpida, perquè es queda la tercera zona, àmbit dedicat a l'educació. Esta és una de les cadires que en 1924 utilitzava una de les alumnes del Col·legi Carmelites de Gandia i està marcada per les seues inicials. En la fotografia es veuen a les alumnes del Col·legi Carmelites amb aquest uniforme original. Després van canviar a este uniforme i entre 70 i 80 van fer un canvi i la transició a aquest uniforme, que és el que utilitzen actualment. Evolució en els instruments de treball en l'aula. Estan veient a l'esquerra instrument de treball, un pizarrín de 1953 i, evidentment, actualment utilitzen l'iPad. Estem en aquesta part central, anem ja en la recta final d'esta visita guiada personal a aquesta exposició, 150 aniversari del Col·legi Carmelites. Acabem en educació i, clar, evidentment, tenim així llibres de text, llibres per a treballar en l'aula, i n'hi ha alguns que tenen un caràcter molt, molt especial, no? Com puguen ser alguns que tenim a l'inici de la... Així és, perquè l'Ordre, el que és l'Institut de les Germanes Carmelites, treia els seus propis llibres, les seves pròpies publicacions, es creaven les pròpies monges, i tots els centres educatius de l'Institut, en tota Espanya, els utilitzaven. Aleshores tenim, per exemple, el de mètode de Corté per a els col·legis de les germanes carmelites, ¿vale? Perquè no oblidem que s'ensenyava en aquell entonces, les xiques reben una educació diferent als xics i s'ensenyava a cosir i bordar a les classes de labors. Després també tenim els llibres de principis de segle, del 1904 al 1906, de les primeres edicions del llibre de gramàtica castellana, del llibre d'aritmètica o inclús el llibre de geografia. Són unes joies, no? Veient-ho. Sí, sí, total, total. I també tenim altres que també són... Més moderns, però que també es van fer fets per la pròpia ordre. Als anys 60, que són les guies didàctiques que tenim ahir, que normalment els que tenim exposats són les guies didàctiques que utilitzava el professorat, que són per a utilitzar un mètode, el mètode de Vedruna, que es va implantar, també va ser algo pionero, elles van ser pioneres en molts aspectes, i aquest mètode encara s'utilitzen coses d'ell actualment. Fantàstic. I també per ací tenim també algunes publicacions molt, molt particulars. Sí, també són treballs, les llibretes que utilitzaven els alumnes de diferents èpoques. Tenim quaders d'art, tot a mà, dibuixos i demés. Tenim també quaders de matemàtiques, on feien ells mateixos els enunciats i resolvien, de llengua, i després, per exemple, també el típic, no?, d'escriure la frase «mi mamá me mima», doncs nosaltres, en lloc d'aixes frases, escrivim frases de la fundadora. «Amor i más amor que nunca dice basta», per exemple, sí, de Santa Joaquima. Com a curiositat. Bueno, suposo que Santa Joaquima estaria ben contenta si poguera visitar aquesta exposició de bon resultat, no? Jo crec que sí, no l'hem deixat en mal lloc. Bueno, Mònica, estem ja a punt de posar el punt final. Convidar a la gent, no? Recordem fins a quan podem vindre a la Casa de Cultura a veure aquesta fantàstica exposició. Fins el dia 12 de juny podem vindre a veure-les i jo convide a tots a que vinguin perquè és molt interessant, no només per a les persones que han passat per el Col·legi Carmelites, sinó també per a la resta de ciutadans de Gandia. Això forma part de la història de Gandia i això ho tenim tot molt ben resumit. Per cert que després allí tenim un últim tram que és un poc ja cronològicament en imatges com una mena de resum. És una línia del temps amb alguns dels aconteciments més importants i algunes fotografies que ho il·lustren. I després també la part audiovisual, sí. També n'hi ha un recull d'entrevistes, d'algunes de les entrevistes que hem fet, tot és impossible, de diferents representants del col·legi, com a alumnes, com a mestres, com a directors, com a president d'APA, cadascú pues, parla un poquet de la seva experiència. Perfecte. Història, religiositat i educació, els tres àmbits que es fan aquest recorregut per aquesta exposició 150 aniversari de la Fundació del Col·legi Carmelites. Moltíssimes gràcies a Amèlia, a Mònica, per la visita i enhorabona per el treball. Gràcies, gràcies a tu. Gràcies a vosaltres. Visiten fins al 12 de juny aquesta exposició. Posem el punt i seguit. Anem en la línia de l'àmbit escolar, perquè, però extraescolar. Ese és el tema al qual està dedicat Fira Mercat Gandia durant este cap de setmana. Activitats extraescolars. I nosaltres hem estat allí.
Cap de setmana en Fira Mercat Gandia dedicat a les activitats extraescolars. I és que s'acosta pues, els mesos de vacances, d'estiu, i ja més de lliure, i cal pues, aprofitar aquest temps. Així, en Fira Mercat Gandia tenim una oferta més que completa i variada, entre la qual triar per a aquestes activitats extraescolars. És el cas de l'oferta que s'arriba amb UQEMI, espai de reeducació. Maite Calafat, Maite, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Encantats, anem a conèixer un poc més l'oferta així en Fira Mercat Gandia. Com a activitat extraescolar, quina és la proposta que feu des d'UQEMI? A veure, en UQEMI el primer que hem de dir és que treballem de manera individualitzada en cada xiquet, en mètodes i tècniques en funció de les seues necessitats. Val? Nosaltres el que ofertem són tècniques d'estudi, tallers d'oci educatiu, també fem escola de pares, fem també educació emocional. La nostra dinàmica és treballar en el joc com a base o com a motor de l'aprenentatge. Aleshores, el que aconseguim és una motivació per part dels alumnes, que això el que fa és que ells vulguin anar a estudiar, o sigui, agarrar i fer els deures, trenquem aquest conflicte en els papàs i, a més, generem una autonomia, no tenim que estar darrere d'ells, insistint-los. Val? Sí. Tot això a través d'activitats pues, això lúdiques i que ja no siga un rotllo l'estudiar. Jugant, van aprenent i damunt dius que volen més. Això és la salvació per a molts pares i mares que deben segur estar acompanyant-nos. Moltes gràcies, Maite. A vosaltres. A la gent que vinga així per a conèixer-vos durant tot el cap de setmana. Així estem. Gràcies, bona esprada. Bueno, ja veuen que hi ha molta oferta en Fira Mercat Gandia. Ja sabem que nosaltres acudim sempre quan hi ha una presentació, la inauguració oficial d'aquest espai. Tenim així altra proposta, fem una segona parada. Entretés, ho conta Elena Roig. Elena, bona vesprada. Bon dia. Bueno, coméntanos, Entretés, qui sou i quina és l'oferta que teniu en aquest context d'activitat extraescolar? Pues som una empresa que ens dedica a fer activitats extraescolars i també ara en les èpoques de vacances fem escoletes de vacances. Tenim l'oferta de l'escoleta d'estiu, sí, que aquest any l'anem a fer de tribus, i que ja té molt d'èxit i bueno, continuem que esperem que continuï i bueno, també tenim activitats extraescolars com les manualitats d'art a tard. Fantàstic. Fem Masterchef, també fem gincanes personalitzades i qualsevol tipus d'activitat dirigida a xiquets en el temps lliure i en el per a d'oci i per a que també ajuden a conciliar la vida familiar. Sí. Fer amics, passar-s'ho bé i jugar. És el que toca. Sí, a més és que ens encanta, sinó que ens ho passem superbé en ells. Perfecte, pues convidem a la gent que vinga a Fira Mercat per a que vos coneguen i s'acosten així i teniu tota la informació que necessiteu. Moltes gràcies, ja passar-ho bé. Molt bé, també tenim uns tallers que si volen és una tote bag, que anem a personalitzar-la i pintar-la, sinó que... Sí, mateixa? Sí, fora, estarem fora avui per la vesprada del divendres i dissabte matí i vesprada, tenim l'horari. Perfecte, aquestes bolses poden personalitzar-se amb les pintures, un atractiu més. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Pues ja veuen, una altra oferta que tenim en Fira Mercat Gandia per aprofitar el temps lliure. I hi ha de tot, hi ha molta variació. Veuen que hi ha empreses que tenen una oferta amb una activitat més que variada. Clar, aprofitar el temps lliure, el temps d'oci per a fer esport és una de les millors maneres. Per això tenim així en Fira Mercat Gandia, n'hi ha diverses entitats, clubs esportius, i un d'ells és el Club Taekwondo La Safor. I parlem amb el seu president, Gustavo Díaz. Gustavo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, teniu així ja l'estand més que atractiu preparat. Havíeu d'estar en Fira Mercat Gandia perquè també teniu molt a dir, molta proposta a fer per a aquest temps lliure, temps de vacances, per aprofitar-lo ben aprofitat. No? Aquest any hem pensat en fer el primer campus de Taekwondo a la ciutat de Gandia i bueno, hem aprofitat la Fira Mercat per a fer un 50% en el cas de que vingueren dos xiquets. I deu ser molt atractiva perquè anem a introduir una part pedagògica amb l'activitat del taekwondo i apostem perquè serà un bon campus. Bueno, estem veient així, és posar en pràctica els valors propis de l'art marcial, desenvolupar habilitats socials, també oferteu gincanes, escape rooms, la veritat és que divertit està plantejat. Divertida va ser, o sigui, nosaltres volem...
reforçar, bueno, l'activitat del taekwondo és un art marcial coreà que té molts principis sobre respecte, disciplina, aquestes coses que tant t'agraden als pares, jo com a pare m'agrada molt, i al mateix temps volem que siga divertida, per tant introduirem activitats diferents per a que bueno, pugui ser variat. Aprofiten, primer campus de verano, taekwondo 2022, i ja ho han escoltat, que si fan la inscripció així, hi ha un 5, de dos persones, un 50% de descompte, així és que més atractiu no pot ser. Animem a la gent que vinga, no?, a disfrutar-ho i a conèixer-vos. Voldria animar a la gent a utilitzar el nostre protocol que tenim així, molt divertit, i... aprofitem el teu company. Per al meu company, exacte. I aquesta vesprada farem una activitat al centre del Prado, en la que pues, animem als xiques que vinguin i que participen aquesta vesprada i demà dissabte també. Perfecte. Pues moltíssimes gràcies, Gustavo, i a disfrutar de Fira Mercat Gandia. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, gràcies, equip. Adeu. Seguim nosaltres, perquè encara es queden... Bueno, ja veuen que hi ha de tot. Interpreta Natura. N'hi ha molta Gandia Lab, que és robòtica educativa, que també estan presents. Així és que tenim moltes, moltes ofertes i atractives. Així veuen, per exemple, aquest escenari de Gandia Lab, la robòtica, sempre, sempre educativa, perquè es tracta de jugar, però pues, inculcant els valors, com és el cas del club taekwondo, o disfrutant, per què no? Podem passar-ho bé mentre aprenem. Bueno, veiem així, aquestes peces fetes a mà que tenen també el seu missatge, no? per a treballar. Més ofertes que tenim. Així veiem Garbí Water Sports i en so compte Fernando Pons. Fernando, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, esteu presents en Fira Mercat Gandia per a donar-ho tot, mostrar quina és la vostra oferta com a activitat extraescolar, perquè teniu per a tots els nivells, teniu una escoleta nàutica. Comenta'm-nos un poc quina és l'oferta. Sí, a veure, tenim l'oferta de que, bueno, des del lloguer dels hidropedals de tota la vida, sí. Després tenim també una escoleta nàutica per a xiquets a partir de 5 anys, sí. D'acord? En la que fan diferents activitats, que és... Vela ligera, kayak, surf... Kayak, surf, bodyboard... Tenim també un parc aquàtic, que és una gincana d'obstacles, flotant dins, sí, la mar, molt divertida, i el tema del windsurf, també fent iniciació al windsurf, a partir de 8 anys, aquesta activitat, uh-huh. I res, així anem a veure si ho donem tot i a donar-nos a conèixer com a empresa del sector nàutic. Que la gent passi per així, perquè a més estem parlant de fer totes aquestes activitats en un espai fantàstic, no? Immillorable, estem veient les imatges en el televisor, no podem demanar més, no? en ese escenari. Espectacular, sols demanem que tot funcioni de categoria, que tornem a la normalitat, sí, i endavant. Sí, perfecte, doncs pues, Fernando, moltíssimes gràcies, i que la gent passi per així, s'apare així en Garbí Water Sports i... pregunte i tindrà tota la informació. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies. Adeu. Adeu. Ja veuen, Fira Mercat Gandia, n'hi ha moltes, moltes, però moltes ofertes. Jo crec que és una de les fires amb una major participació d'empreses que estan dedicades a aquest àmbit de les activitats extraescolars. A Mundo Marino, per exemple, poder realitzar excursions fantàstiques per a tindre experiències d'alt nivell. Està ja inaugurant-se esta Fira Mercat Gandia, que els acompanya durant tot el cap de setmana. I dèiem, hi ha moltes entitats esportives que estan presents com a activitat extraescolar. I clar, no podia faltar el club d'atletisme Safor Teica. Lídia Balada, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tens temps per aixir també en Fira Mercat Gandia. Clar que sí. Bueno, perquè el club teniu com a activitat extraescolar de cara a la temporada que anem, teniu molt a dir, no? Teniu una oferta variada, no? Sí, la veritat és que després de 43 anys d'existència del club, este any ens hem decidit a fer escola d'estiu en dos dels nostres entrenadors més professionals i molts més, si fa falta, si tenim una bona acollida. I bueno, començarem el 27 de juny fins a final d'agost, també farem el mes d'agost, serà de matí de 9 a 1, activitats, doncs, bueno, serà una escola multiesport, evidentment atletisme, natació, també educació via el ciclisme, i bueno, doncs, intentar que els xiquets s'ho passen el millor possible i continuen després durant l'any en el club i fent esport i practicant esport i hàbits de vida saludable, com sempre.
Això és. I bueno, estem veient que, a més, en l'inscripció, la motxilla de regal, perquè el merchandising és important. Totalment. Fem en 4 setmanes ja n'hi ha regal d'una motxilla, donarem 2 samarretes a tots els xiquets que vinguin, perquè al ser l'escola tots els dies, les mares no tenen temps a les mares i els pares no tenen temps a ficar la rentadora. I bueno, també un sorteig per als 20 primers inscrits en la motxilla gran del club i material esportiu en l'interior. Perfecte, pues ho teniu tot pensat, com sempre. Lídia, moltíssimes gràcies, ja disfrutat de Fira Mercat. Clar que sí, moltíssimes gràcies, gràcies a vosaltres. Adéu. Bueno, seguim nosaltres ja perquè estem en la recta final ja d'este recorregut, breu recorregut per Fira Mercat Gandia, perquè no tenim temps per a parlar en tots els expositors, però per això passen, això ha sigut un tast, passen per Fira Mercat Gandia durant tot el cap de setmana i aprofiten, bona cosa, tot el que tenim la proposta també, aprendre anglès, també és important. Tenim una última parada, però estan fora d'esta zona coberta de Fira Mercat Gandia en plaça Prado. Si és que ens acompanyen, pues ja veuen, Wally també està present en esta Fira Mercat Gandia de la mà de Cantera d'Empreses. Tenim a nosaltres a Luis Canyeda. Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada. Cantera d'Empreses, ja veiem que teniu molt a dir també pel que fa a activitats extraescolars i esteu així, no?, per a parlar-nos de la vostra oferta. Correctament. Les extraescolars, nosaltres som un referent en quant a robòtica i tecnologia i en la Safor, i, bueno, teníem que estar en esta fira proposant els nostres cursos específics de robòtica i de programació. És una manera d'aprendre, divertir-se i fer-ho atractiu, veient estos, el resultat de la feina. Correctament. Sí, lo primer és que se divertisquen els xiquets, també aprenen moltíssim, més del que es pesen, i a més, nosaltres, al tindre la diferència que tenim més de més, és que tenim cursos específics i professors específics per a cada tipus de curs. Pues animem a la gent que vinga, si té algun dubte, que vos visite, vos pregunte tot el que necessiten, no? Que vinguen, que se facin una foto en el nostre fotocall, que tenim ahí darrere i segur, i tenim uns premis molt xulos en quant a 7 de l'Egos que anem a regalar. Perfecte, pues a descobrir-ho venint així. Gràcies, Luis. Gràcies a tu. Bueno, pues ja veuen, esta és una xicoteta mostra de tota l'oferta que hi ha en Fira Mercat Gandia. Jo m'ha quedat en dubte de saber més. Ja sabem, posem el punt final, visiten Fira Mercat Gandia, activitats extraescolars, vinguin en família. Jo vaig a acomiadar-me ja, però me'n vaig a veure perquè tinc moltes coses més per veure. Fins ara.